Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 30 de setembre i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia, comentari de l'actualitat amb els periodistes que conformen la redacció. Saludem avui especialment a un convidat que ens acompanya, junt amb en Jordi Llisterri, en Roger Vilaclara i la Glòria Barreté. Tenim també en Carles Armengol. Com estem? Molt bé, molt bé. Bon dia. Hola. Bon dia. Bon dia de Sant Jeroni. Sant Jeroni, 30 de setembre. Patró de biblistes, llibreters i traductors. Felicitem Jeroni, Jerònimes, etc. En aquesta rebotiga... Que en coneixes dedicar... algun de Jeroni? Ah, doncs jo sí, jo sí. Sembla que no conec cap. És un nen petit i encara té més mèrit. Encara té més mèrit, sí. Sí que n'hi ha, sí, Jeronis. Escolteu, d'aquí molt pocs dies tenim al damunt la cloenda d'un temps molt especial, per això avui ens acompanya en Carles Armengol, que és membre del grup de treball de Justícia i Ecologia, d'Ecologia i Justícia, de Justícia i Pau, disculpeu. Carles, celebreu una vetlla amb tots els honors a la Sagrada Família. Sí, celebrem una vetlla ecumènica de cloenda del temps de la creació, que és aquest temps, podríem dir, paralitúrgic, que va néixer d'alguna manera amb la iniciativa de la jornada de pregària per la creació, que va ser una iniciativa de l'Església Ortodoxa, a la que després, sobretot després de publicar-se la Laudato Si, s'hi va afegir el Papa Francesc. S'hi han afegit també les esglésies evangèliques i, per tant, és una això del temps de la creació és una iniciativa mundial i ecumènica, amb totes les esglésies cristianes que promouen celebrar aquest temps que comença l'1 de setembre, que és la jornada de pregària per la creació, i acaba el 4 d'octubre, que és la festivitat de Sant Francesc d'Assís. I és un temps, això, per recordar, celebrar, comprometre'ns amb la creació. I aquí a Barcelona, bueno, a Catalunya, perquè hi participen també altres bisbats, doncs hi ha una xarxa potent d'entitats, que és la xarxa Laudato Si, que una mica coordina o bandera Justícia i Pau, que promou actuacions i accions en aquesta línia, i una, enguany, doncs, ha estat poder celebrar aquest temps de la creació amb aquesta vetlla ecumènica, que és la tercera que organitzem, és el tercer any que l'organitzem, però enguany té un significat especial pel sol fet de fer-ho a la Sagrada Família, ja adquireix una altra dimensió en tots els sentits, i també doncs, per la participació d'autoritats religioses, ortodoxes, catòliques, anglicanes i representants del món evangèlic. Per tant, bueno, penso que és... això, una celebració important en aquest sentit. Sens dubte, una celebració de volum, perquè ens comentaven que s'han exhaurit pràcticament les entrades, ja no s'hi pot inscriure, no sé si algú vol fer-ho, ens va comentar la Montserrat Puig de Llívol, que també estava a l'organització, que calia trucar especialment a la comissió que se n'encarrega, perquè això, les 800 entrades que havien posat a disposició ja havien volat. Sí, com que hi ha aquest tema dels aforaments, encara per la Covid, tot es va moure per inscripció nominal i com que ja d'entrada són moltes les entitats implicades, doncs hi ha aquest aforament de seguida es va cobrir, certament. Si anem al fons de la qüestió... Es retransmet, retransmet via... la web de la Sagrada Família i via la web de l'Església de Barcelona, doncs es podrà seguir. Perfecte. Sí. Sí, quin és el fons de la qüestió? Perquè, és a dir, hi ha tota aquesta mobilització, parlaves també de la xarxa Laudato Si, que ha implicat una pila d'entitats. Per què segueix sent important o per què és important ara concretament aquest tema en el marc de l'Església global, no? Tenim aquí un Papa Francesc que va empenyent, però ell recull també una sensibilitat de base. Sí, a més,
Bé, la Laudato Si és una mica el punt de partida. I a més el Papa Francesc explica, ho ha explicat darrerament, ho va explicar en un llibre que es diu Somiem Junts i després ho ha anat, em sembla que en una entrevista aquesta del Copi ho va tornar a explicar, com és fruit, la Laudato Si va ser fruit d'una conversió personal d'ell, és a dir, i amb això m'hi he sentit molt identificat, però a mi em va passar alguna cosa semblant. Ell diu que quan feien la reunió de bisbes d'Aparecida, ell explica, bueno, els de l'Amazonia, els bisbes de l'Amazonia, tot el dia estaven amb aquestes qüestions i no ho va dir amb aquesta expressió, però va dir, bueno, tot el dia donant el cunyàs, no? I diu, però, esclar, a la que s'expliquen i vam començar, diu, bueno, jo vaig descobrir que allà hi havia una qüestió de fons importantíssima, no? Doncs bé, aquesta qüestió de fons segueix sent tant o més important que fa 5-6 anys ja gairebé de la publicació de la Laudato Si, i el Papa ha anat insistint, és a dir, no ha deixat allà el document i tal dia farà un any, sinó ha promogut la celebració dels 5 anys, ha promogut ara un jubileu d'entitats que vagin en camí del que proposa la Laudato Si. Molt bé. Preguntes, Jordi? No, un comentari que és més una impressió que m'agradaria que el Carles validés o no validés. Però em va venir del que comentaves. Crec que és un tema que fa anys que està de fons en els diversos grups, moviments d'esglésies sensibles amb aquest tema, però precisament l'acte de la Sagrada Família, que és un acte, per dir-ho així, entre cometes oficial, convocat pel bisbat en un dels temples, bueno, segurament el temple més rellevant de la diòcesi al costat de la catedral, doncs com si realment hi ha hagut una evolució on aquest tema, que venia de lluny, ha estat realment assumit institucionalment i una mica l'acte d'avui, del diumenge, també mostra doncs, aquest canvi o aquesta consolidació. Des d'un punt de vista de l'Església diocesana, és evident, quan dic l'Església, bueno, em refereixo sobretot a l'estructura de l'arcabisbat, etc., perquè la presència i la implicació de l'arcabisbat, dic, aquesta és la tercera i, evidentment, és molt important en aquesta tercera i no ho va estar en els inicis, no? Per tant, sí que hi ha una sensibilització progressiva, un interès progressiu. Això no vol dir que s'hagi assumit Laudato Si. Laudato Si és tan potent que em sembla que l'anem assumint una mica per capes. Per tant, potser la primera recepció que va tenir Laudato Si va ser una mica naïf, no? Allò de Sant Francesc de Sis, però en la versió també naïf, perquè Sant Francesc doncs, és un personatge que no es pot limitar a parlar d'ell, doncs, allò dels ocellets i el germà llop, no? Però sí que la primera recepció va ser aquesta. Ah, bueno, mira, la natura també és important, però és que com que no llegim, o sigui, ens quedem amb quatre impressions, amb els destacats que va fer Catalunya Religió molt ben fets de l'encíclica, allò, les 20 frases, etc. Però no anem més enllà. I aleshores ens vam quedar una mica amb això. Una segona etapa en la que estem, però no crec que ja han fet el pas a dir no, aviam, no és una qüestió d'ocellets i germà llop, sinó que és una qüestió més global, més potent, que tot el marc ambiental, el canvi climàtic, la biodiversitat, tot això són qüestions que condicionen la nostra forma de vida. No és, bueno, una cosa més a tenir... No. Això està a l'arrel de molts problemes i de socials, climàtics, que són una única realitat alhora. I jo crec que encara estem en un descobriment... O sigui, potser l'ambiental ja està, però ara hem de fer la connexió amb lo social, que Laudato Si està explicitada i desenvolupada. I aquí encara ho veiem com un àmbit diferent. Glòria. Bé, jo vaig a fer d'advocat del diable, normalment tinc aquest paper. Vaig a formular una pregunta que em ronda sempre perquè alguna vegada ho he sentit com a crítica i no sé si vosaltres, com a xarxa Laudato Si, també doncs, sabem que estàs implicat en molts actes d'aquest tipus, se us ha fet. És a dir, l'Església ara o les confessions religioses, si suma ara allò que deies ara, has apuntat al principi, el canvi climàtic perquè està de moda? No, la resposta és que no, tu has anat dient... No llegim i això ve de lluny. Però teniu aquesta sensació que se us pugui dir ara toca parlar d'això i va bé?
aviam, podria ser, i potser algú en tingui la temptació, i diria, si ho mirem amb una perspectiva local, doncs potser sí, encara més, no? De dir, perquè certament potser l'Església de Barcelona, l'Església de Catalunya, no havia destacat en la seva preocupació per aquest àmbit. Però des d'una perspectiva global, i tal com ho està enfocant el Papa Francesc, és claríssim que no hi ha per res una qüestió d'oportunisme. Al contrari, en aquests moments el Papa Francesc està liderant. És a dir, no està anant a remolc i apuntant-se a un carro perquè... No, està liderant i generant incomoditats, i generant crítiques, i generant un debat, no? Fins i tot, bueno, i ell, o sigui, bueno, va confessar doncs, que va publicar, o sigui, que es va apressar a publicar Laudato Si per fer-ho abans de la cimera de París, i a més perquè la primera ministra francesa, la Ségolène Royal, li va demanar que era molt important. Per tant, no, és a dir, es pot fer aquesta crítica i sobretot per l'evolució que estava esmentant fa un moment, no? Perquè potser el despertar ha sigut molt lent. La recepció de Laudato Si ha tingut més pes fora de l'Església, en molts casos, que no dins de la mateixa Església. Per tant... Sí, tu creus realment que és així? Sí, sí. Sí, aviam, com sempre, depèn de l'escala en la que parlem. En l'àmbit internacional diria que sí. Mm-hmm. I en l'àmbit català, doncs, potser no, però això també és perquè si l'Església d'aquí tampoc s'ha fet especial ressò, vull dir, també perquè hi han hagut altres qüestions que han centrat l'interès, no? Però jo, i una mica juga tot, o sigui, el Papa no pot actuar sol, no? I no és l'únic referent. Si aquí l'Església catalana, quan dic l'Església, ho dic en tot el, o sigui, de tots els cristians o tots els catòlics de Catalunya, doncs no ho assumim, no anem a fons amb això, no ens ho creiem, doncs, clar, tampoc aquesta interacció amb la societat tampoc es dona, no? Jo volia afegir que no sé si us en recordeu quan va començar tota la renovació del monestir de Poblet, amb allò que va sortir molt als mitjans, no? Com una anècdota, allò de les dutxes sense sabó i que començaven a fer la biomassa i aquest tipus de coses, i al principi era com si fossin, era l'excepció, diríem, era l'excepció, i quan intentaves anar a fons t'explicaven el motiu, no? I et deien que hi havia tot un pensament que venia de lluny, que no era nou, sinó que era tornar als orígens per ser una mica més respectuós i tenir una mica més de cicle natural de les coses. I rascaves una mica més, te n'adonaves que certs monestirs femenins, inclús, ja feia temps que havien descobert això, no? I que ho posaven en pràctica, però això, com sempre, doncs no sortia. I ara hauria de ser, diríem, la inversa, és a dir, allò, la notícia que vam donar no fa gaire, que una parròquia de Lleida doncs posa plaques solars, també que sigui una excepció, no. Crec que potser dins l'Església també falta, i feu, Justícia i Pau, em consta, amb aquest grup de treball, que feu l'aplicació pràctica que pot tenir en la vida diària, és a dir, no cal pensar en crear un macrocomplex de plaques solars allà on els terrenys. No, es tracta de fer petites accions, però que de vegades ens costa inclús a les persones normals pensar en aquest canvi petit. Perdó, per complementar el que deia la Glòria, aquí tenim dues persones de dues generacions molt diferents implicades a fons en un moviment on ha treballat molt això, que és el món de l'esplai, del lleure, on tots els que hem passat per aquest món del moviment de centres d'esplais cristians o escoltes o això, aquest tema ja hi era sempre a l'agenda. Mm. No? Que a vegades també doncs, d'un punt de vista naïf, d'allò de deixar les coses més netes del que les has trobat, però que al final també és això, doncs, de tenir consciència d'això. És que és aquí, una mica quan parlo allò de les capes i de la intensitat, jo crec que l'Església ha d'anar, o sigui, ha de fer tot això i ha d'ajudar que es faci tot això,
però fins i tot diria, no sé si ha de liderar aquest aspecte doncs, de les transformacions més tecnològiques. Bueno, tampoc, és a dir, les ha d'aplicar i ha de ser sensible a això i ha d'introduir aquests criteris, però potser el que ha de liderar són altres aspectes. Aquí crec que hi ha diverses coses, fins i tot el discurs teològic, és a dir, que ha de treballar aquesta dimensió. Per exemple, jo crec que el posar de relleu tot l'element de la creació, i ara vull lligar-ho amb la idea d'evangelització. Jo crec que quan es parlava de nova evangelització, jo crec que Laudato Si és un camí de nova evangelització. Perquè, ja dic, ara part de tota la dimensió, diguem-ne, social que hem estat comentant. Perquè posar l'èmfasi en la creació és intentar situar de nou la hipòtesi de Déu en la societat. És a dir, que la hipòtesi de Déu no és cap tonteria, per dir-ho així, no és cap cosa que ha passat a la història, sinó que també l'explicació del món pot necessitar o es pot valdre o no s'ha de rebutjar automàticament sense més la hipòtesi d'un Déu, sobretot des d'aquesta perspectiva del Déu creador. I això també genera una antropologia, que és el gran debat de l'humanisme avui, no? L'humà és algo autònom i, per tant, que s'autodirigeix i s'autotranscendeix o és una realitat d'alguna manera vinculada. Vinculada a què? Doncs a un cosmos, vinculada a un Déu potser també. És a dir, jo crec que aquí... és allò de la, insisteixo una altra vegada, és allò de les capes, els nivells, com li vulgueu dir, no? O sigui, per mi Laudato Si és no només una nova síntesi de tota la doctrina social de l'Església, de tota. No és que abans s'ocupés, mira, del treball, de l'economia, de no sé què, i ara també de l'ecologia. No. La perspectiva ecològica és la perspectiva d'integració i, per tant, és la perspectiva en què fa una nova síntesi de tota la doctrina social, però alhora també és un repte d'evangelització o de nova evangelització, perquè aquí sí que planteja a través de, potser, camins nous i llenguatges que potser la societat pot estar més receptiva. No? A més, és un camp que alhora no xoca i pot ser punt de trobada amb la resta de confessions, que de vegades també agafem temes que amb altres tradicions religioses poden grinyolar més, però entenc que aquí pot haver-hi una capacitat d'entesa important, evidentment amb l'àmbit ecumènic de la resta de confessions cristianes, però també amb altres de les grans tradicions religioses del món. Sí, sí. Evidentment amb problemes com tot diàleg d'aquest tipus, però amb molta, alhora també amb moltes complicitats. A nivell ecumènic és evident. Per exemple, a França hi ha una iniciativa també interessant i des d'un punt de vista molt pràctic, que és l'Eglise Verde, o sigui, l'Església Verde, que és una iniciativa de catòlics i de protestants, precisament, i de donar eines pràctiques per la transformació de les esglésies, de les comunitats, doncs, en aquesta línia de transformació verda, per dir-ho d'alguna manera ràpida. No? Una qüestió que abans ha sortit una mica així en paral·lel, però el tema de com s'hi suma la institució, no? Papa Francesc fa aquest missatge i explica que ell mateix s'ha convertit, no? O tu, Carles, no? Ara ho esmentarem també, vas escriure el llibre aquest de canviar el consum, canviar la vida, que al final deies... ens adonem, no?, que el consum, aquest model social tan consolidat no ens fa feliços, no? Hi ha una part de descoberta de la profunditat del missatge de l'encíclica, però amb el tema de la institució pensava que al final sempre hi ha aquesta crítica fàcil de que l'Església va a la seva bola, no?, i no està parlant dels problemes del món, i en aquest cas és tan clar que toca fibra sensible i qüestions que ens afecten a tots, no? I, bueno, em sumo en aquesta reflexió que deies d'una certa oportunitat també pastoral, no? És el tema on l'Església pot enganxar cap enfora, no? I
No, tot aquest tema també del consum, que em sembla que és rellevant, no? Quan parlem de coses que ens afecten al dia a dia i ens condicionen, fer aquesta mena de conversió, clar, té tantes implicacions que no és fer un clic, no? És canviar tot un sistema de vida i passar potser una vida més sòbria, a favor de que els recursos, per exemple, estiguin compartits per tothom. És que hi ha un sistema econòmic, que moltes vegades parlem del capitalisme, però jo crec que més que parlar de capitalisme, per entendre'ns en l'àmbit en el que estem parlant, cal parlar de productivisme, que és aquest del creixement il·limitat, no? Amb aquesta perspectiva de creixement il·limitat, que és un model econòmic, acaba configurant un model de vida, un estil de vida, que és el del consumisme. És a dir, són les dues cares de la moneda. Esclar, això és transformar-ho tot. Però tot. Per tant, és una feina ingent que requereix doncs, tot un procés i el anar-hi fent. Això no es fa d'un dia per altre. Però aquí és on jo apunto la càrrega de profunditat que té Laudato Si. És a dir, que és un pou que no ens l'acabarem fàcilment. D'idea i de proposta de canvi, de transformació en totes aquestes esferes. Jordi, li has dit alguna cosa? No, em sap greu, però volia canviar de tema perquè avui havíem convidat el Carles Armengol per parlar d'aquesta trobada de temps de creació, però l'actualitat és trepidant, diuen els tòpics, i just avui també publiquem doncs, que s'han donat a conèixer els premis d'aquest any a Abat Marcet, els premis de llibres que convoca la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat, i precisament el Carles també és el president de la Lliga Espiritual i, per tant, doncs, no podem deixar-ne de fer menció. Ho podeu llegir els detalls a Catalunya Televisió, però és el premi que convoquen per segona vegada, i aquest any, que és el que s'ha anunciat avui, els premiats són dos llibres ben distints, com diu bé la presentació. Un és un llibre d'un tema molt vinculat a la situació de Catalunya, que és del caputxí Jordi Cervera, que és Els exiliats i empresonats de la Bíblia, que és un llibre que recull doncs, els diversos textos bíblics que parlen de quin sentit té l'exili i la presó per dir-ho així, per defensar o per lluitar per unes causes justes. I l'altre, en canvi, és de l'àmbit, diguem, obrim aquí la visió ecumènica, que és d'una teòloga, a més una teòloga femenina, que sabem que és una dona, que sabem que també és un repte pendent el paper de les dones de dins de la teologia, que és Marion Müller-Collard, que potser és un nom menys conegut aquí, és un llibre, una traducció del francès, que ha editat Fragmenta, i el llibre aquest, L'altre Déu, El plany, l'amenaça i la gràcia, és un llibre més diria, més dens i parteix d'un tema que també ha sigut un tema teològic de reflexió permanent, com el llibre de Job, i que ha estat el segon llibre distingit en aquest premi d'aquest any. I a part, es fa una menció especial a un llibre del pare Hilari Raguer, que va morir l'any passat, un llibre que, a diferència del que hem conegut, que és del pare Hilari, que és tota la part d'historiador, doncs és un llibre d'una dimensió que ell va treballar molt, que és tot el tema bíblic, en aquest cas del vinculat a la litúrgia de les hores, i per tant també per aquest motiu entenc que han fet una menció. Carles, doncs si potser algun comentari més específic de per què aquesta tria, però jo et diria gairebé més enllà o fins i tot el perquè d'aquest premi, o sigui, de que hi hagi un premi de llibre religiós a Catalunya i en llengua catalana, que potser va ser un àmbit que va tenir una explosió als anys postconciliars, als 60, als 70, però que ara potser havia quedat més esmorteït, no? Sí, evidentment la funció del premi és promoure el coneixement d'aquesta publicació de literatura o de llibres de temàtica religiosa en català, que potser no està en l'explosió del que parlava en Jordi, però que segueix sent molt gran, molt, molt gran.
Si no teniu problemes per trobar candidats a premi. En absolut, en absolut. I precisament això ja ens va passar en la primera edició, això ha confirmat la intuïció del premi. És a dir, no és un premi d'aquests que es presentin obres, aviam si publiquem més i aviam si trobem una cosa interessant i la publiquem. No, no, és per obra publicada. Per tant, la seva funció és sobretot d'intentar visibilitzar més tota aquesta producció, perquè n'hi ha i molt bona. Els tres llibres seleccionats, els dos que reben el premi és ex aequo, vull dir, no és un abans que l'altre. Vull dir, clar, quan els nomenes, primer n'has de dir un i després l'altre, i la menció especial és perquè donar l'exequo a tres ja era molt complicat. Però és que ja sé que és una mica tòpic que els jurats diguin, perquè he format part del jurat, que el jurat digui que ho ha tingut molt difícil, ja sé que és tòpic, però és ben cert, és ben cert. Potser també és veritat, perquè en el principi, quan la Lliga va promoure el premi, el va plantejar de manera molt genèrica, de llibre de temàtica religiosa, l'única condició és que fos novetat i que estigués publicada en llengua catalana. No? I, per tant, és veritat que l'univers és molt gran. Però és que hi ha obres realment molt bones. El jurat ha anat perfilant tant en un any com un altre, buscar, no, d'entrada no el llibre, podríem dir, catequètic, o, per entendre'ns, com si fos el llibre de text, però en l'àmbit religiós, no. Tot això, o el llibre més institucional, doncs entenem que això ja circula, perquè amb la idea és de visibilitzar, per tant això ja té la seva circulació més ordinària, i hem anat a buscar més a la línia de l'assaig o d'obres d'aquest tipus, o que també siguin accessibles al públic, en grau diferent, perquè aquí tenim tres llibres molt, molt diferents. Però els tres són molt bons, amb qualitats molt diferents, amb qualitats molt diferents, que això crec que és el que és el que no s'assemblen en res, diguem-ne, ni en concepte ni en mentalitat. El que passa, evidentment, tenen un contingut, un referent religiós. Però, insisteixo, Acaba, acaba. No, ja està, si no aquí m'enrotllo com una cosa. Si l'apassiona més l'ecologia o els llibres, hauríem de... Ah, no, perdó, un moment, això sí, ara, mira, m'heu provocat. He de dir que, esclar, sembla que aquí vagi posant-me barrets, abans l'ecologia, ara la Lliga... Ara pots parlar com a avi. Sí, la Lliga també sí. Forma part de la xarxa Laudato Si. Exacte, la Lliga forma part no sé de la xarxa Laudato Si. És a dir, que aquesta implicació és allò que ens creiem i que intentem anar-la duent a tot arreu. Ja està, digues. Molt bé, molt bé. No, un parèntesi. Simplement saber, és a dir, us heu plantejat i us pregunteu el per què d'aquest volum de producció, no?, tan elevat de llibre religiós? És a dir, la gent es fa molt... En aquest àmbit la gent es cultiva més, es fa més preguntes, necessita anar-se reelaborant i reconstruint i buscant. També forma sempre part del procés de cerca d'algú que té fe. Sempre caldria fer una distinció entre publicació i difusió. I difusió, sí. M'ho imagino, que, i això no ho coneixem, no tenim aquestes dades. Però, sobretot, jo no sabria explicar les causes. El que sí crec que manifesta potser el que ens puguem sorprendre d'això, manifesta una certa invisibilitat. Que crec que és la qüestió, aquí la qüestió central, i que per això va néixer el premi. És a dir, es segueix produint molt, però en canvi cada vegada està fora del... O sigui, està més fora dels circuits normalitzats. Potser perquè s'acaba venent en llibreries especialitzades, a vegades per circuits no pròpiament comercials. A vegades els autors acaben venent els llibres, perquè fan xerrades i després venen el llibre. O sigui, no sé, hi ha un conjunt de factors que no els sabria explicar, perquè d'això no soc en absolut expert, doncs que fan que hi hagi una certa invisibilitat d'aquesta realitat que té una riquesa impressionant, no? O que, fins i tot, editorials, hi ha les editorials clàssiques,
que potser ja no produeixen en el volum que produïen, però hi ha editorials noves, el cas de Fragmenta, dic perquè un dels llibres premiats està editat per Fragmenta, els altres coincideixen, els dos, que són de la publicació de la Badia de Montserrat, que és una clàssica, doncs el fet que hi hagi editorials noves i arriscades, en fent apostes arriscades, doncs vol dir que hi ha interès. Ja dic, no sé si més que en altres àmbits, però que hi ha un interès, hi ha un conreu d'aquest tema important, molt important, i ja dic, no visibilitzat en relació al volum real que té, això sí. Ara el Carles apuntava, trobo l'element clau aquí, també la invisibilitat potser de la pròpia difusió del llibre religiós. No sé si hi ha esmentar aquest concepte, perquè aquesta categoria de religiós aquí entra tot, no? Us vull explicar una anècdota que va molt lligat amb això, o sigui, no ho hem parlat abans, però és que va absolutament lligat. Ahir vaig visitar la fira del llibre d'ocasió antic i modern que fan al Passeig de Gràcia a Barcelona i, evidentment, des d'aquí la prèvia, una iniciativa fantàstica i això que no, l'anècdota no va en aquest camí, però vas passejant pels estands i un dels estands tenia molt diversificats els llibres que té, doncs per categories, filosofia, història, novel·la negra, policiaca, el que sigui. I hi havia una secció que em va cridar molt l'atenció pel concepte i posava ufologia. I dic jo, perdoni, dic ufologia, perdoni, què és aquest terme? Perquè aquest concepte no el conec. I diu, bueno, tot el tema paranormal, religiós, espiritual. I dic, ui, dic, bueno, és de fet l'estudi dels ovnis. I vaig pensar, ai, Déu meu, dic, vaig a mirar aquesta secció. Doncs et podries trobar Donde encontramos ovnis hoy, El evangelio para niños, La teóloga no sé què, llibres de Fragmenta, llibres de l'Abadia de Montserrat. O sigui, era absolutament, vaig pensar esperpèntic i vaig dir, però això què és? I jo hagués pensat, dic, bueno, una categoria de no sabem qualificar aquests llibres, sí. Els posem, doncs d'acord. Però és que passa, repetien diferents estants, Per no anar a la llibreria Claret, on les coses estaven més clares. No, però evidentment un altre estant sí que ho tenia més classificat i deia, doncs, llibres catequètics, llibres filosòfics, llibres d'espiritualitat. Sí, vull dir, és una mena de no saber on posar-ho, no? Jo recordo també una llibreria de comarca històrica que també em va sobtar molt trobar els llibres allà col·locats de teologia, o sigui, llibres de teologia, de reflexió i pensament molt ponderat a la secció de mitologia, no? És a dir, Jesús no ha existit, és un personatge inventat. Sí, aviam, la definició de llibre religiós és d'una ambigüitat, sort que no m'heu preguntat què voleu dir quan dieu llibre religiós, perquè no ho sabria respondre. Però, és clar, reduir-ho a ufologia, per exemple, aquesta, ja és el més potent que he sentit mai, perquè és, realment l'ufologia és l'estudi dels ovnis, sí, per tant... Jo ho vaig aquells que van, deu ser d'aquells que va a Montserrat a veure ovnis el dia 13. Clar, però, o sigui, que diguin... O sigui, que som objectes no identificats encara, però ovni vol dir objecte volant no identificat. Per tant, s'atribueixen aquí unes categories. Exacte, de volar, bueno, potser els àngels, depèn de les jerarquies angèliques, però això de volar no és ascensió. Molt... No és ben evidentment, des d'aquí, una llança a favor de totes aquestes llibreries que encara venen llibres antics i de vell, o sigui que això... no tingui res a veure, i que els visitants hi vagin només per veure aquesta una nova missió de la Bíblia, una nova missió de la Lliga serà anar a fer catequesi als estants. Els estants. Sense gràcia. Escolteu, si us sembla, ho deixem aquí, que tenim el Carles que ens ha fet el favor de venir en un dia i una jornada molt ocupada en aquesta setmana que es clou el temps de la creació i la Lliga ha fet això públic, els premis a Bat Mercet. Gràcies, Carles, gràcies per ser amb nosaltres. Espero que puguem tornar a parlar dels llibres, perquè pràcticament no n'hem dit res dels premiats, però tindrem ocasió perquè hem de fer el lliurament, intentarem que els autors hi siguin presents, tot això ja ho farem. Avui la Lliga ho ha donat a conèixer perquè mirem de fer-ho el 30 de setembre per la festivitat de Sant Jeroni, que, com hem dit abans, patró dels llibreters, dels biblistes i dels traductors. 12 de novembre serà el divendres en principi, no? Sí,
El lliurament es farà el 12 de novembre i bé, intentarem, ja dic, tenir els autors, poder conèixer els més personalment i que ens en parlin, etc. Els dels dos premis, malauradament, el pare Hilari ens va deixar fa just un any. Doncs gràcies, Carles. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, Carles Armengol. La resta no marxem, no marxeu. Continuem aquí amb la Rebotiga, en Roger Vilaclara, Glòria Barrete, Jordi Llisterri. Escolteu-me, hi ha alguna previsió setmana vinent que sigui també rellevant o que creieu que ho podem explicar? Roger? Doncs, Laura, et destacaria que un any més Catalunya Sacra participa de les Jornades Europees de Patrimoni i enguany ho fa programant una trentena d'activitats a 18 comarques per facilitar la visita al patrimoni cultural de l'Església. Serà els dies 8, 9 i 10 d'octubre i, a més, aquest any, com a cosa especial, no? Com a canvi, doncs, Catalunya Sacra inclou visites amb àudio i llengua de signes a les jornades i això, no? Ho fa per apropar una mica al patrimoni a les persones cegues i a les persones sordes i això, aquesta és la novetat d'aquest any. Van eliminant barreres, no? Ho fan en coordinació una mica amb el suport de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural. Veig que sí, tenen realment moltes activitats programades. Si accedeix des de la seva mateixa web, Catalunya Sacra, ho trobareu també a la nostra. Vam publicar ahir la peça aquest dimecres. També és un tema d'aquests, igual que parlàvem de temps del tema ecològic o fins i tot el tema literari, que pot ser un punt de trobada amb la resta de la societat, doncs el tema patrimoni també, perquè per anar, diguem, a seguir una activitat de Catalunya Sacra o alguna visita o algun acte cultural en un temple, no ningú demanant la partida de baptisme ni preguntant-li, i pot trobar interès persones amb qualsevol tipus de motivació espiritual o religiosa. I és aquesta idea d'esglésies obertes, no? També aprofitar que no sempre que passes per davant d'un temple pots entrar-hi i visitar-lo, que a vegades hi ha ganes però no hi ha ningú que obri la porta. Bueno, és un dels principals problemes que han tingut, i això ho han anat solucionant els últims anys, Catalunya Sacra, quan volíem organitzar rutes pel territori, que clar, en molts llocs el problema era molt bé, vagi aquí a visitar aquesta església, però havien d'assegurar que quan vagis aquí algú t'obri la porta, i això continua sent un problema perquè hi ha llocs on tampoc es justifica doncs, tenir una persona contractada venent bitllets per 10 que passen cada mes. Molt bé, què més tenim aquesta setmana? Glòria? Mira, ja que parlem d'esglésies, patrimoni, evidentment, però és un altre tema, us vull comentar que encetem una sèrie d'articles parlant també una mica del treball conjunt parroquial, i és que sabeu que fa uns mesos l'Arquebisbat de Barcelona va iniciar un treball per renovar una mica l'estructura del mapa pastoral, és a dir, agrupa parròquies, no? Es va crear certa polèmica pel desconeixement, pel procés, etc. I el que hem volgut fer una mica és eixamplar la mirada, tirar una mica enrere i dir, bro, de què estem parlant al final? Doncs agrupa accions pastorals, conèixer realitats que ja treballen juntes i el que hem començat és una sèrie d'articles, com deia. Hem començat per un dels exemples potser clars també per trajectòria, eh? No potser, com diuen ells, per fórmula, que és l'arxiprestat de Rambles Poble Sec. De fet, és la comunitat de les quatre parròquies que formen parròquies Poble Sec, que fa 10 anys, de fet, que treballen conjuntament, tot i que el decret oficial doncs, és del 2014 i hem intentat explicar com va sorgir això, si era una necessitat, si era una reivindicació dels propis laics, si era una sensació de jo sol no puc. I a la peça, doncs, això, queda clar que ells no volen ser model de res, però sí que poden ser exemple de moltes coses. Així que, doncs, això, des d'aquí que us convido a llegir-lo perquè és interessant i a seguir una mica aquesta sèrie que intentarà posar sobre la taula això, elements clau que ens poden anar vislumbrant una mica com anirà aquest mapa. També aquí parlem molt de Barcelona, i el Poble Sec és un exemple de Barcelona i ara ha sortit, diguem, per aquesta reforma del mapa parroquial de Barcelona, però això és una experiència que s'està fent a tot Catalunya i a tot Europa, no és una exactament cosa pròpia nostra,
però sí que hi ha, diguem, el que entenc que el que intentarem és explicar diversos models que intenten donar solució a aquesta nova realitat de tenir 10 temples, però no tenir 10 comunitats en un territori, doncs veure com es gestió, i evidentment no tenir 10 mossens. I sobretot, ja us dic, la sèrie l'estem encetant, és a dir, jo no m'aventuro a dir què sortirà de la propera peça perquè encara no l'hem treballat, però sí que, sobretot, en el cas del Poble Sec, no era tant només per falta d'efectius, de rectors, sinó és una voluntat pensada de fer una missió compartida, no? Sense haver de passar per ser vida religiosa. És molt interessant. També és un risc, però els hi ha sortit bé i suposo que també perquè han treballat i han picat pedra. I doncs això, anirem veient si altres realitats a Europa, si altres realitats a casa nostra és el mateix, quines dificultats tenen i també doncs, quin és el panorama actual. Hi ha un element pedagògic que m'agrada o m'ha cridat l'atenció, fins i tot em sembla una mica divertit, que és això de dir, clar, en el moment en què hi ha un equip que va rotant, no, a l'hora de celebrar les misses de diumenge i la gent no sap exactament qui hi haurà aquell dia a la seva parròquia, suposo que es pot fer un càlcul, però no necessàriament és matemàtic, no? Trenca una mica allò de dir, jo hi vaig perquè m'agrada el que diu aquest senyor, no? Al moment de l'homilia dius, bueno, la celebració hauria de ser alguna cosa més, no? Que el que pugui dir o deixar de dir a l'homilia o com fa o deixar de fer la litúrgia, però bueno, té una certa gràcia i ajuda, deia pedagògic, perquè ajuda a entendre que al final, si són realment comunitats vives i totes aquestes històries, doncs una ha de ser capaç de relacionar-se amb tothom, no? I tenir aquesta possibilitat de tenir diferents referents hauria d'enriquir. Això que deia. La gent que va a missa no sap a qui es trobarà celebrant, no? Explicava. Sí, que a Barcelona això es veu molt, que et canvia un rector de parròquia i la gent se te'n va. I marxen. No costar-li moure's, doncs se te'n va a altra parròquia i en un any et canvia tota la gent que estava vinculada a aquella parròquia. Glòria. Sempre han comentat, no? Amb el tema de la vida religiosa és molt clar. Qui ha passat per projectes de vida religiosa veu que un dels elements que tenen en comú els religiosos i religioses és la mobilitat entre comunitats, perquè normalment les congregacions i ordres doncs, tenen diferents presències a Catalunya, no? I et pots trobar que comencis a treballar amb un religiós un projecte molt vinculat durant 5 anys i després de 5 anys el projecte continua, aquesta persona marxa a una altra presència i ve una altra o ho assumeix un laic. Doncs aquesta voluntat que feien sempre la gent, no? A quina missa vas? A missa de 12, a missa de... Jo a la versió castellana, jo a la versió catalana aquí, doncs em donava la sensació que no passa. No és jo vaig a missa del capellà tal, sinó jo vaig a missa aquí, perquè pel que sigui, i em trobaré a qui sigui, però sé que és de la comunitat. I si tinc algun problema, doncs es tracta d'obrir, trucar la porta, i qui em rebi, qui m'atengui, doncs tinc la sensació que és un equip de persones, no? Suposo que també això és voluntat d'un treball això, de formiga, de feina, i ja veurem, ells també vaticinen un futur realista, amb menys rectors per 4 parròquies, de fet, ens deien 2 rectors per 4 parròquies seria la fórmula ideal, doncs ja veurem. Però és maco veure... Doncs, la fórmula ideal seria 8 rectors per 4 parròquies. Sí, però dic la fórmula ideal sent realista i no pensant que tindran unes vocacions que ara no existeixen. No? Sí, sí. I també que és una molt... possibilitat de celebrar les dones també, Jordi, no? En el món ideal. Ja que hi som i posem aquí possibilitats obertes. Ara no obrirem aquest meló. No, passa però bona, en aquesta experiència també és molt interessant, no? El tenir les celebracions fortes de l'any litúrgic, la Vetlla de Pasqual, la Missa del Gall, doncs tenir-ho conjuntament i que també li dona més vida. Perquè de vegades, en parròquies que han quedat petites, fas unes velles pasquals que sembla el funeral pasqual i la Missa del Gall has d'acabar fent a les 6 de la tarda perquè si no està tothom dormint. I això també et dona una nova vida
als moments forts de l'any litúrgic. O la benedicció de Rams, també fer-la conjuntament, per exemple. Més al poble sec fan una cosa que està molt bé, que és en lloc de fer-la en una església, la benedicció de Rams la fan en una de les places cèntriques sí. del poble sec, i després que es distribueixen en fer la litúrgia de diumenge de Rams a diverses parròquies. Molt bé. Vinga, va, doncs deixem-ho aquí, si us sembla. Tanquem aquesta rebotiga. La rebotiga Catalunya Religió. Gràcies, Roger Vilaclara, Glòria Barrete, Jordi Llisterri. S'acomiada també una servidora fins la setmana vinent, aquí en aquest programa que em tanquem ara, el número 18 de la rebotiga, segona temporada, i podeu seguir-nos al web i a xarxes socials. Apa, li una abraçada, fins aviat. A veure. Catalunya Religió.